El conseller de Salut, Boi Ruiz, i l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, han visitat el nou centre d'atenció pediàtrica integral Barcelona Esquerra, situat al carrer Numància, que ofereix atenció pediàtrica primària, especialitats i servei d'urgències. Aquesta és una aposta per la qualitat, per una atenció molt més directa, per ser capacitat de que molts professionals col·laborin. Jo, com a alcalde de Barcelona, estic molt satisfet. I com a pediatra, ja no diguem, més que satisfet. El centre treballa en xarxa amb l'Hospital de Sant Joan de Déu i s'hi coordinarà per anar incorporant especialitats pediàtriques com la immunolergologia, l'oftalmologia, la cardiologia i la nefrologia. És fruit de la col·laboració de tres entitats, el CAPSE, que com sabeu és un consorci entre l'ICS i el Clínica Gestió d'Atenció Primària, el propi Institut Català de la Salut i Sant Joan de Déu. Jo crec que aquesta suma d'esforços és el que farà que el nostre sistema de salut sigui sostenible en aquest present i en el futur, alhora que fem que sigui més qualitatiu. Els pacients que rebin atenció pediàtrica al nou centre continuaran tenint el mateix professional de pediatria que tenien fins ara al seu CAP. El servei d'urgències de baixa complexitat, que ofereix des del mes de juliol, és de 8 del matí a 10 de la nit els 365 dies de l'any.